Estimades i estimats, quan va començar a organitzar-se esta cloenda, algú em va preguntar quina tradició tenia en este poble l'Església Evangèlica. És una pregunta important per a un regidor de tradicions, no? És per això que em vaig posar a treballar per contestar-la. En realitat, hi hauria infinitat d'històries per explicar, amagades en una història escrita pels que van tindre la clau de la majoria, com sempre. En el marc de la corona aragonesa, els referents serien els valdesos, previs al mateix Jaume I. Des del mateix segle XII ja tenim notícies seues i hi ha qui diu que serien més antics que el mateix Pere Valdés, que es considera que va encetar este moviment de la reforma. Sabem d'ells que s'estimaven els seus principis més que les seues cases, terres, amics o familiars, més que la seva mateixa vida, que van perdre tantes vegades cremats en el foc que teniu ahí. Els van seguir grans homes, dones i erudits com ara Wycliffe, a Anglaterra, o Jan Hus, a l'antic regne de Bohèmia, qui també va ser cremat per les seues idees evangèliques. D'Anglaterra ens ve el record de Maria Tudor, Bloody Mary, Maria la Sangrienta, qui va prohibir llegir la Bíblia en anglès i va enviar a la foguera a qualsevol a qui trobaren una Bíblia, homes, dones, ancians o xiquets. Va ordenar que mentre ells anaven a la foguera, que banyaren la Bíblia en sang, que l'alçaren per mostrar-la i que finalment la llançaren al foc. Encara es conserva alguna d'aquestes Bíblies amb restes de la sang d'una de les víctimes. Què té este llibre? Què fa que la gent morga per ell? Ningú mor per Harry Potter, el tirant lo blanc o el Quijote, no? Les idees d'aquells reformadors del segle XVI van arribar prompte a la nostra ciutat. També les del monjo Agustí Martí Luter, Calvino, Zwingli, Melanchthon, Knox o tants altres reformadors. La seva literatura, sí, arribava ja al segle XVI a Vila-real i a les comarques valencianes. És ben conegut que, en part, els fonaments de la reforma eren erasmistes, perquè fou Erasme qui va preparar les versions en grec amb què els reformadors van treballar amb la finalitat de traduir-les a les llengües del poble, també al valencià i al castellà. I un erasmista, Joan Mas, té un carrer dedicat a Vila-real, dedicat, este home, a una intensa activitat literària. Era un editor nascut a la nostra ciutat al segle XVI i va deixar la seva activitat per por a ser acusat de luteranisme, un dels corrents protestants. O Joan Meny, moliner del molí de la Roqueta de Vila-real, a l'eixida cap a València, a qui li van trobar literatura protestant. Va ser processat per la Inquisició de València el 1570 per luteranisme. Les actes expliquen que tenia un llibre manuscrit amb coses de luterans. Poc després trobem el cas de Joan Ginesta, nascut a França, però domiciliat a Vila-real i que el 1579, acusat de luteranisme, va ser desterrat, condemnat a tortures i a galeres després de confiscar-li tots els béns. El 1518, mentre Luter penjava a Alemanya les tesis, naixia a Llucena Jeroni Conques, amic de Pere Joan Llunyes i Gaspar de Centelles, els dos cremats per la Inquisició. El 1559 estava a punt de publicar la seva versió en valencià del llibre de Job i per això quasi acaba com els seus amics. Ara bé, la seva versió del llibre de Job és la traducció al valencià d'una part de la Bíblia més antiga conservada íntegrament. Al segle XIX, més tard, arriba des d'Anglaterra un gran evangelitzador del poble gitano, precursor, si es vol, de l'actual Església de Filadèlfia i traductor de l'Evangeli de Lluc al caló, la llengua històrica pròpia del poble gitano, George Borrow, conegut com a Jorgito l'inglès.
Envió de Majaro Lucas, que vol dir escaló, Evangeli segons Sant Lluc, 24:48. I diré un trosset en caló, per si algú m'entén. I sangue marxirés sinelais d'oconas butxias, que vol dir en valencià, i vosaltres sou testimoni d'estes coses. El mateix Manuel Azaña, expresident de la República Espanyola, va traduir el llibre de viatges d'este predicador i traductor de l'anglès al castellà. Després d'ahir, 3 de novembre, feia 78 anys de la mort a l'exili d'este filoprotestant, Manuel Azaña. El llibre es diu La Bíblia a Espanya, la Bíblia en Espanya. En aquest segle XIX, molts colportors han de fugir perseguits de molts dels nostres pobles a la plana alta i baixa. Colportors és perquè portaven al coll les Bíblies i era com un malnom que se li posava als evangèlics de l'època. I este mateix segle XIX s'executa a València l'última víctima de la Inquisició, Gaietà Ripoll, també evangèlic, davant la vergonya de tota Europa. Persones més actuals com el pastor i antic mestre de l'escola model d'Alacant, Atilano Coco, afusellat en la Guerra Civil Espanyola i amic íntim de Miguel de Unamuno. Va ser Unamuno qui va escriure aquell famós discurs de «venceréis, però no convenceréis», en el sobre que l'esposa d'este pastor li havia donat dient-li poc abans que l'havien executat. Cal subratllar també que, per la seva banda, part de la història dels protestants de Vila-real troba les seues arrels a la ciutat de Santiago l'Espada, a Jaén, d'on va vindre una gran quantitat de ciutadans entre els anys 50 i 70. Els seus avantpassats, molts anys abans, ja havien viscut la fe evangèlica amagats pels cortijos d'aquelles comarques. Així, el gener del 72, es va obrir la primera capella evangèlica, com ja s'ha dit, a Vila-real, i un mes més tard, aquesta dona, senzilla, vestida senzillament, Petra Roberta Alarcón, va morir a la nostra ciutat. Es considera la primera protestant de temps contemporanis, oficialment soterrada, posa en les actes, Església Evangèlica, al nostre cementeri, i ja vos he explicat la seva neta, la seva preciosa història. Podria esmentar també les possibles pors en aquells anys perquè ningú tenia clar, per exemple, on es podia soterrar un protestant. Sols sabien que la tradició era que no podia ser soterrada amb la resta de vilarealencs. Vull que servisca aquest acte a manera d'homenatge institucional a tots aquells evangèlics que amb valentia mai van renunciar als seus ideals i van obrir la porta al respecte per les minories i per la llibertat, mantenint-se amb força fidels a les seues conviccions. Acabaré amb una anècdota personal. La primera vegada que vaig entrar a una església evangèlica en aquesta ciutat va ser als anys 90. Estava al carrer Sant Manuel, si no recorde malament, i recorde que vaig anar amb molta por, amagant-me per racons, perquè m'havien dit que allò era com una secta perillosa o una cosa així. Amb molta por, finalment, coneixia una persona, vaig entrar a l'església evangèlica de la ciutat, i quan vaig entrar hi havia una dona, recorde, amb un accent anglès, que estava llegint «Feliços els perseguits pel fet de ser justos, d'ells és el regne del cel. Feliços vosaltres quan, per causa meua, vos insultaren, vos perseguiren i escamparen contra vosaltres tota mena de calumnis. Alegreu-vos-en i celebreu-vos perquè la vostra recompensa és gran en el cel. També així van perseguir els profetes que vos han precedit». En aquell lloc al que vaig entrar amb tanta por, l'únic que estàvem fent era llegint les benaurances, les benaventurances. Comunitat Evangèlica de Vila-real, que Déu vos beneïsca des de Vila-real i gràcies per este dia.